Barcelona no formarà part de l'Associació de Municipis per la Independència després de la votació dels 41 regidors de l'Ajuntament al ple extraordinari convocat per aquest motiu. Tot i que la proposta ha aconseguit una majoria de 17 vots, no s'ha assolit la majoria absoluta que exigeixen els estatuts de l'AMI i que Barcelona és de 21 regidors. A favor hi han votat els grups de Convergència i Unió Esquerra Republicana i la CUP Capgirem Barcelona, que han coincidit que la ciutat, com a capital de Catalunya, ha de liderar el procés cap a la independència. I en moments com aquests, en moments com aquests, és lògic que aquesta capital vulgui estar al costat de moviments ciutadans com l'Assemblea Nacional de Catalunya, com Òmnium Cultural, com l'Associació per Municipis per la Independència. En votar l'AMI no només votem una agrupació de poblacions. Votem una de les tres puntes cíviques que han liderat el protagonisme en el procés d'independència que va començar el 2011. Votem la possibilitat que Barcelona sigui una capital de debò. Memòria, present i futur van de la mà. D'aquesta manera entenem que per iniciar el camí cap a la independència cal tractar la simbologia dels nostres carrers, el nomenclàtor d'imposició espanyola. Els 12 regidors del PSC, el Partit Popular i Ciutadans, han titllat la celebració del ple d'acte electoralista. El proyecto independentista es para nosotros un proyecto anticuado, es ilegal, es insolidario, es populista, está basado en la desinformación y en la propaganda y pretende enfrentarnos. Avui estem davant d'un debat que és absolutament partidista, propagandista i que està pensat per escalfar la precampanya electoral que han impulsat els grups al front independentista. I el que em negaré sempre, com alguns pretenen, és que Barcelona sigui una peça més del puzzle independentista. Que Barcelona no sigui pas l'objectiu al que tots estem obligats a servir, sinó l'eila de la que alguns es volen servir. Finalment hi ha hagut 12 abstencions, la de la regidora d'Unió Sònia Requesens i la del grup de Barcelona en Comú, que considera que amb aquest vot es dona resposta a la pluralitat de la formació i no es fa un ús partidista i electoralista del ple. Sembla que avui estem aquí discutint sobre la independència, si estem a favor o en contra de la independència. El senyor Coiboni parlava del front independentista. No ens confonguem, siguem rigorosos. De què estem discutint avui aquí? Avui aquí estem discutint sobre l'ingrés a una associació determinada. L'equip de govern ha més afirmat que tenen el compromís de convocar una consulta ciutadana sobre l'adhesió de la ciutat a l'AMI.